I una altra proposta que els volíem donar a conèixer és molt original. És la segona trobada dels García, de cognom A. García, que tindrà lloc aquest cap de setmana. Anem a parlar-ne, anem a conèixer com va sortir tot el que hi ha preparat, perquè teníem nosaltres l'alcaldessa García, Blanca López. Blanca, benvinguda. Bon dia. I també tenim en Josep Escoda, que és el regidor de festes, també benvingut. Molt bon dia. Anem a parlar d'esta trobada dels García. García, expliquem una mica com va néixer esta idea. Josep, em sembla que és cosa teua, eh? Bueno, vinga, començo jo. Bé, era una idea que el poble ja feia molts anys que rumorejava i no s'havia portat mai a terme. I nosaltres, quan vam entrar a l'Ajuntament, ho vaig proposar a l'equip de govern i, doncs, bueno, vam discutir i al final ens vam decidir engegar-ho i aquí estem per segon any amb aquesta festa. Però és perquè hi ha molts de cognoms García García o simplement perquè us feia gràcia lligar les dues coses? Bueno, és que la intenció és promocionar García i Garcies n'hi ha molts. Diré, és el segon cognom a Catalunya i no sé si el segon o el primer a Espanya. Llavors, manera de promocionar el poble, doncs pensàvem, acollim els García a García, ensenyem el nostre poble, ensenyem la nostra comarca, ensenyem els productes de la nostra comarca i el nostre poble i a veure si així tenim més visitants. I la idea era esta, sí, promocionar el poble, aprofitant la conjuntura de que els García tenen un poble que es diu García. Que és un poble que porta el seu cognom. Va ser complicat la primera edició, perquè clar, suposo que vosaltres, com se fa esta crida, com se convoca la gent, com s'anima que vingui? És una festa més difícil de gestionar perquè és això, vols que et vinguin Garcies. I bueno, els has de traure d'alguna manera i com normalment, bueno, o ja hem començat fent, o volem fer un dinar de germanor, doncs per acollir a tots els Garcia i que convisquem junts i que dinem junts i que fem coses junts, doncs pel sol fet de ser així, ja tens que inscriure't abans, has de tindre clar abans, uns dies abans, que vindràs allà el dissabte. Llavors això és més difícil, perquè no és la gent del poble, sinó que és la gent de fora del poble, perquè el poble en tenim, però en tenim poquets. Perquè en teoria està adreçat a aquells que porten el cognom García, no a tothom. Està adreçat a tothom. Sí, a tothom sí, però l'idea principal és que es diguin García. El que a nosaltres ens agradaria és que vinguessin molts García, famílies García, pues això, perquè es fessin aquest dia, consolidar aquesta festa i es fessin aquest dia com un dia on se trobaran tots els García a García. Ai, que en algun moment donat van deure de ser família, no? No se sap en quantes generacions enrere, però en algun moment donat podria ser, sí. Hi havia algun lligam. És que això pot passar. I tant, i tant. Què teniu preparat enguany? Vinga, perquè és igual que l'any passat, heu volgut canviar alguna cosa a partir de lo que vau organitzar l'any passat, de dir anem a fer una cosa... Bueno, sí, més o menys és igual, tenim potser un acte estrella, el més destacat, que és un globo aerostàtic, que pues, bueno, pujarà, no volarà, pujarà, estarà uns minuts dalt, ja veuran les vistes del riu, i llavors tornarà a baixar i tornarà a pujar un altre grup de persones. Però teniu i llavors ja pues, bueno, activitats tot el dia, sí. Sí, emplenat més, de més activitats el dia, perquè bueno, pues, des de la primera experiència vam veure que potser hi faltava alguna cosa i emplenat tot el sant dia d'activitats. I per totes les edats, vull dir que no... Pensar és a nivell familiar. Exacte, total. Exacte, això és una trobada que està pensada a nivell familiar, molt bé. I activitats pues, per gent gran, pares, fills, nets, tenim una ruta turística pel poble, i un altre en 4x4 per l'ermita, llavors doncs hi ha els caiacs, hi ha passeig amb barca, que pots anar a l'altre costat del riu amb la barca que tenim al poble. I, bueno, sí, home, tot això ho fan voluntaris del poble, doncs que faran de guies i amb això ensenyarem el nostre poble, que és molt bonic. Després també tenim la barca, que també ens la creua un voluntari, també creuaran la barca tots els que voldran i veuran que bonic que és. Home, és tot un atractiu turístic. El riu Ebre. Sí. Claro que sí, claro que sí. I després també una altra activitat que no vam poder fer l'any passat, perquè l'any passat, quan ho vam fer, el riu estava molt alt i ja no podíem passar ni barca, és la ruta amb caiac, que la farem de García Mora pels Galatxos, que és molt bonica aquesta, però també t'has d'inscriure abans, bueno, allí també ho pots fer, però t'has d'inscriure abans, si vols,
i ho tens clar que la vols fer, perquè esta és pagant, vull dir, esta ruta es paga, és una empresa que ho fa i que fica els caiacs i esta es paga. És l'únic que es paga, els caiacs i el dinar. El dinar, tot el que més és gratuït. Sí, perquè dividirem, diguéssim, la trobada en tres zones i n'hi haurà una que serà infantil, que allí tindran tot el sant dia on hi haurà hinchables tot el dia, pintar cares, tallers, taller de circ, taller de batucada... Vamos, és que... Perquè estiguin ben entretinguts els fills, que això és important. Les famílies podran instal·lar els crios a la zona infantil i ells podran anar a totes les rutes que han preparat e inclús, doncs, estar allà de... Perquè també tindrem una zona de fira, diguéssim, dels nostres productes, però tots són locals. On hi hauran els vins locals, els de la cooperativa, hi hauran pastes... Típiques, perquè la gent... Al final, el que voleu... Ceràmica, perquè al nostre poble hi ha molta afició en la ceràmica. Bueno, tota esta gent estarà allà exposant els seus productes i deixant-los tastar i tot. En passat van ser més de 200, quasi 300? No, van ser quasi 200. Uns 200, sí. Els inscrits. Els inscrits, que potser aquell dia en acudeix algun més. Sí. Inscrits directes, perquè clar, o és el pare o és la mare, un dels dos ho és... Normalment, García, no n'hi ha massa, no la parella. No coincidís que n'hi ha les dues. Que clar, en persones repercuteix més. I enguany teniu una previsió. Que vam tindre, de família García. Sí, sí. De primer i de segon, també en vam tenir. Mos agradaria, no, previsió no, mos agradaria superar lo de l'any passat, sí. Dijous sabrem els inscrits que tenim. Perquè hasta el dijous hi ha de temps. Sí. Vale, sí, hasta el dijous hi ha de temps per inscriure, perquè al catering li han de dir alguna quantitat, li han de dir alguna cosa. A partir d'allà se poden inscriure el dia següent. I bueno, ja dissabte serà més difícil, però bueno, qui no pugui vindre a dinar, també convidem a que vingui a passar un rato amb els García, si inscrigui. Com al restaurant, a dinar. Hi ha possibilitats, és a dir, he fet tard el càtering, però no es quedarà sense ningú. Exacte. I si venen a García, ni que sigui un rato, passar una estona, que passin per recepció, que s'inscriguin, perquè això sí, els volem tindre inscrits si són García. I bueno, que sàpiguin que tenim un detallet. Per a tots els García. Per a tots els García. Teniu comptabilitzats els García que poden hi haure a les Terres de l'Ebre? A les quatre comarques? Em sembla que són com uns 5.800. Déu-n'hi-do. No ho sé, però a les Terres de l'Ebre em sembla que són com uns 5.800. Si ens n'anem a... Si agafem la província de Tarragona ja és un disbarat i si agafem Catalunya, més d'un disbarat. Encara més, llavors ja ho superarien en nombre d'habitants, ja, el més que vinguessin. Que vinguin molt, però que vinguin cada any una miqueta, perquè a tots els podem acollir, que no hi cabem. Heu fet, feu bastanta publicitat, esteu aquí, però en molts de mitjans, i també hi ha busques a les xarxes, i en no res trobes aquesta segona trobada. Suposo que creixereu una miqueta més, que també teniu previst. Sí, sí, esperem que sí, perquè amb comunicació, aquest any crec que ho estem fent bastant bé i esperem creixer, esperem que esta festa els García se la facin seva. Doncs vinga, fem una crida a tots aquells García que ens estan veient que desconeixien aquesta trobada que es feia. És la segona trobada, tindrà lloc aquest dissabte a García, i des d'aquí ens fan una crida a acudir a la festa. La càmera està a la vostra disposició. Vinga, fem una crida perquè en siguessin molts este dissabte. Bé, doncs, esperem a tots els García que vinguin, que gaudeixin tot el dia del nostre poble, de les activitats que els hi hem preparat i que, sobretot, que marxin contents d'haver estat tot el dia al nostre poble, que es diu García, i coneixen algun García que potser no el coneixien i aquell dia poden fer una amistat amb un que es diu igual. I tant, i tant. I jo els vull dir que sí, que els invitem a tots, que ens agradaria molt que vinguessin, ja ho he dit, que ens agradaria molt que fessin esta festa seua i que si volen informació, que no tinguin cap problema al trucar a l'Ajuntament, al 977 40 0638, i també per més informació i per inscripció, que entrin a la web trobadagarcia.cat.
que allí trobaran tota la informació i allí es podran inscriure i els explicaran tot. Però de totes maneres, si la gent és més gran i no... Una trucada de telèfon sense cap problema a l'Ajuntament. Que truqui a l'Ajuntament, que els atendrem amb molt gust. I els donaran tots els detalls, però la pàgina web està molt bé, perquè es pot fer el xafarder de tot el que tenen preparat i allí directament aquesta inscripció la trobada García. Blanca, Josep, moltíssimes gràcies per haver vingut, felicitar-vos per la iniciativa i a fer-la créixer. Esperem que quan hi féssim balanç la setmana que ve aquí a la tele poguéssim dir que la cosa ha anat en augment. Gràcies. Moltes gràcies. I així d'aquesta manera doncs, nosaltres acabem el nostre segon programa d'aquesta setmana. Demà hi tornarem com sempre a la mateixa hora, però vostès no marxin perquè sabem que són moltes les propostes i molt variades de programació aquí al Canal Terres de l'Ebre. Que acabem de passar un bon dia. Adéu-siau.